Bon dia, nens i nenes! Avui us porto una activitat una mica diferent. I és que com ha arribat la primavera, he pensat que potser us agradaria fer unes flors màgiques. Voleu que us les ensenyi? Jo ja tinc la meva. Està tancada i necessitareu una miqueta d'aigua. Mireu, mireu! La fiquem a l'aigua. Uau! Heu vist com s'ha obert? Voleu que us ensenyi com es fan? Doncs vinga, va, que us ho ensenyo. Per fer les flors màgiques necessitareu un full quadrat de color blanc, rotuladors o ceres de colors i unes tisores. Els papes i les mames potser us han d'ajudar una mica. Han de fer triangles. A veure... 1, 2 i 3. Quan ja el tingueu fet, el que heu de fer és els pètals. Com es faran? Doncs mireu. Marquem una mica i retallem. I així ja tindrem la nostra flor preparada per pintar. Ara els vostres petits i petites la podran pintar. I a continuació què haureu de fer? Doncs plegar els pètals, pètal per pètal, per ordre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I ja tindreu la flor preparada per posar a l'aigua. Mireu, jo n'he preparat 3. Anem a veure si s'obren. 1, 2 i 3. Bé, espero que us hagi agradat i que feu flors ben boniques. Fins la propera! Adeu!